perdut. Per més que et pensessis que ets un príncep, només ets una noia normal. No sé què esperaves aconseguir, però les teves esperances no s'han fet realitat. Em penso que ara tens una bona oportunitat per tornar a ser una noia normal. Cuida't, Tenjo. Espero que siguis feliç. Tenjo? Utena, Tenjo? Tenjo? Utena, Tenjo? Què li passa? No ho sé, Utena. Per què no contesta? Avui no ha vingut a classe. Potser per amistat. Utena Tenjo. Utena! Està obert. Ei, què et passa? A veure, com és que avui has faltat a classe? És que potser no et trobes bé? A veure, un moment. No, no tens febre. No tens les amígdales inflamades. El pols és normal. Ja m'ho semblava, estàs fent campana, és això, oi? On és la Jimemilla? Us heu barallat o què? Si fa, no fa. Aleshores, digue'm què és el que passa. Què et passa? No em passa res. I per què no has vingut a classe, doncs? No pot ser. Utena. Oh! Què significa això? És espantós. Ja, se'm va estripar sense voler. Vols que te'l cosi en un moment? Si vols, però no cal, tinc un altre uniforme. No pot ser. Sí que pot ser. Com és que va vestida així? No pot ser, aquella no és la Tenjo? Aquest uniforme també li queda molt bé. Preciosa. A mi m'agrada més vestida així. Hola. Li queda molt bé l'uniforme. Ui, que maca que estàs, noia. Ostres, sí que ets popular, noia. Utena, sembla que t'agradi portar aquest uniforme. Ja ho veus, és el més normal. A partir d'avui portaré aquest uniforme. Què? Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia, Jimemilla. Bon dia, Utena. Espero que estiguis bé. Però com? M'he de comportar amb normalitat. Amb normalitat. Ja ho sabia, que us havíeu barallat. Però no ha estat cap bona idea. No t'hi engaparris, això no fa per tu. Tu ets diferent. Ei, espera un moment, Utena! Si la closca de l'ou no es trenca, el pollet morirà sense haver nascut. Nosaltres som el pollet. L'ou és el món. Si la closca de l'ou no es trenca, nosaltres morirem sense haver nascut. Trenquem la closca del món per revolucionar el món. Trenquem la closca del món per revolucionar el món. Com podeu veure, la núvia de la Rosa i jo estem feliçment promesos. Alguna pregunta? Cap ni una. Com te la vas guanyar? Amb la meva habilitat. O és que potser no em creus? No és que em vulgui saber els detalls, però... El que va passar és ben simple. Només vaig salvar una trista princesa com un bon príncep. Només això.
Un príncep, eh? No és així com acaben totes les històries? Amb un príncep i una princesa a l'última escena? No crec que aquesta sigui l'última escena. Tens raó. Perdó. Espero que no li fem nosa, però si és així ja tornarem més tard. No, tranquil·la, no cal que marxis. M'estimo més que et quedis aquí. Com vulgui. Ara ets la meva núvia. I vull que et quedis al meu costat. D'acord, si no vols va de boca, molt bé, no diguis res, no seré jo qui t'estiri de la llengua. Però fins i tot jo puc veure que hi ha alguna cosa que no rutlla. Passar de tot no fa gens per la teva manera de ser. No sembles l'Utena de sempre. Ja m'està pujant la mosca al nas. I si et creus que si et quedes callada et deixaré en Perdona. pau, t'equivoques. N'havia sentit rumors, però has canviat tant que sembles una altra persona. Aquest uniforme et queda molt bé. Utena, escolta, què et sembla si dinem junts el diumenge? Sense la núvia, esclar. Què fas? T'agrada la idea? Utena, no permetis que es prengui aquestes confiances. Va, què me'n dius? No la toquis. Oh, què fas? T'he dit que no toquis la meva estimada Utena! Si tu tampoc el suportes, què et costa dir-li que no? Perdona, però la culpa també és teva per quedar-te aquí palplantada com un estaquirot. Si lo tens així és només culpa teva, si no, no t'hi haguessis barallat. Sí, n'estic segura, tot és culpa teva! De què vas? Esclar, ara sí que reacciones, oi? Vaja, la teva amiga té molt de caràcter. I en parlarem més tard. Els dos sols. Jimimilla. Agafa-ho. Gràcies, moltíssimes gràcies, Utena, gràcies. Guacaba. No em dirigeixis la paraula mai més. Però què dius? Faré el que vulgui! Però és que... No entens res. I tant que ho entenc! I justament per això no penso deixar estar! Ah, ja t'entenc. Què dius? No, això no és cert. Jo sempre hi penso en tu. Això ja ho he sentit abans. No, això no m'ho havies dit. Sí, d'acord. No, ara no faig res d'especial. Ho dic de debò. Molt bé, entesos, com tu vulguis. Ara mateix me'n vaig cap allà. Em sap greu, Anxi. Espera'm aquí una estona. Com vulgui.
Wakaba, escolta, jo... Ni t'ho pensis, maca. No et caiguis que només per demanar perdó ja farem les paus. És pel president del Consell, oi? És per culpa seva que no ets tu mateixa. Ja m'ho veia venir. Ves, què hi farem? Tot i que hi ha alguna cosa de tot plegat que no acabo d'entendre. Per començar, per què portes aquest uniforme? De fet, suposo que és el més normal, no? No, això no és el normal. Vull dir que tu mai has fet el que és normal, el que fa tothom. Oh, per això l'Autena normal d'ara no és l'Autena normal. Renoi, però què us dic? La meva personalitat. El que és normal. Oh, què? Ja et tornes a quedar callada? Aquesta Autena no té res de bo. Sembles una bleda assolellada que ha perdut el seu príncep. Oh, ostres, no sé què ha passat. Però si t'han pres res, aleshores recupera-ho. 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 Oh, no veus que la teva actitud habitual és molt millor? A més, aquest uniforme no t'afavoreix gens! Em sap greu, Wakaba. Et vaig fer mal quan et vaig pagar al menjador, oi? Ho sento molt. I sí, tens tota la raó del món. Això no té res a veure amb mi, no senyor. No vull que t'amoïnis més. Recuperaré la meva personalitat de seguida. Volies que parléssim els dos sols, no és veritat? I què? Ja t'has decidit? Què vens a dir-me? Que vols que ens veiem diumenge? No, ara. Ja no pots esperar més. El coliseu dels duels. Qui sap? Podria ser que... Estudiar normalment, tenir un treball normal, enamorar-se de forma normal, casar-se de forma normal, formar una família d'allò més normal. Aquestes coses normals no tenen res a veure amb nosaltres. Fins ara hem fet tantes coses que ja estem cansades. Doncs per què no tornem de seguida a la nostra vida normal? Qui sap? Podria ser que... Hauries de fer servir això. És imprescindible per representar l'última escena. No ho entenc. Es pot saber per què em vols desafiar un altre cop? Doncs simplement perquè hi ha coses més importants que tu. Ja ho entenc. Ja has recuperat el teu caràcter? De totes maneres, no el perdré, aquest duel. O roses del noble castell.
El poder de déus que dorm al meu interior. Escolta les meves paraules i mostra'ns. El poder per revolucionar el món! Crec que ja saps que aquesta espasa no és com les altres, però no tens ni idea de com fer-la servir. Núvia de la Rosa, abandona el teu cos i protegeix aquesta espasa. Com vulgui. Jimemilla. Jimemilla. Què et sembla? És magnífic, oi? Aquest és el poder de déus que posseeix la Núvia de la Rosa. Estàs segura que derrotaràs aquest poder? Guanyaré! Costi el que costi! De debò? Intenta-ho si t'atreveixes. Tot i que no té possibilitats de guanyar, l'Autena continua. Em fa llàstima. El duel acabarà aviat. Rendeix-te! Ara te n'adones del poder d'aquesta espasa? Aquest és el poder que amaga la Núvia de la Rosa. I tot i que no sabia res dels seus misteris, et feies passar pel seu príncep? I encara segueix sense entendre res. Tant se me'n dóna lluita! La Tenjo està molt estranya. Podria perdre la vida i continuar lluitant al duel. Sí, potser tens raó i no sé res de la Jimemilla ni del poder de la seva espasa. Però el que vull ara és tornar a recuperar la meva personalitat. Ets patètica. És la teva fi, Tenjo. Però això ho he vist abans. Sí, ja ho he viscut. És com... Ja ho sé. És igual que aquella vegada. Però com? No pot ser. He recuperat la meva personalitat. Jimemilla. L'he estat esperant, sap, senyoreta Autena. Sóc la núvia de la Rosa. I a partir d'avui, jo sóc la seva. Jimemilla, no diguis res més. Vinga, tornem cap a casa.
テナ様、私たちがエンゲージしてからもう随分経ちますね。だから僕はそのエンゲージとかっていうのは認めてないんだからね。でもそのためにウテナ様はすでに7回決闘で剣を交えています。7回もか。友情、選択、理性、恋愛、崇拝、信念、自分。次回少女革命ウテナ描かれる奇跡。絶対運命、黙示録。